Molt bon dia, perles del Túria. Què tal, com esteu? Avui vos porto un vídeo prou especial. Estic ara mateix a Sagunt i estic esperant que passe a per mi Alfons el Blu, de Malparlat, perquè avui tenim un dia molt especial per endavant. Anem a estar gravant el videoclip del seu pròxim single, que va ser tot un èxit, va petar-ho d'una manera que no teniu ni idea. Així que res, a esperar una miqueta a que arribi Alfons i això es comença. Ei, qui està així? Com esteu? Estem bé, així bé, sí, amb moltes ganes. Moltes ganes, no? El cotxe de la marxa este. Sí senyor, el Diverticar. Anem a veure això com ix. Jo tinc moltes ganes. Jo també tinc moltes ganes. Home, no. Segur que eixirà guai. Clar que sí. Què tal, senyor? Oh! Sí senyor, sí senyor! Bueno, anem a anar posant-se en ambient. Porta així, atenció a la bolseta del Continente, perquè en el cotxe en el que estem tenim per a cinta. O sea, jo feia temps que no veia un radiocasset d'estos. Així que l'ocasió ho mereix. Anem a veure. Mare meva. Que canya, Ha plogut. Vale, anem allà. Amb un dinosaure em trobo en el camí. Estic disposat a tot, a tots els esclafaré. Bueno, ja estem així. Això es comença. Aneu a veure. Bueno, estem ja preparant el vestuari. Està així tot el món ja convoiat preparant el vestuari. Mare meva, això va ser molt gran. Mare meva. Quina elegància, Mira. Quina elegància. 90s. Va ballar, 90s. Sí senyor, sí senyor. Ahí, mos han maqueado bé. Jo no tenia ninguna samarreta. Pero porta un montón de cosas en una bolsa, que du ahí, La magia de los 90. Home, clar. Mare meua, quin plató. Això anem a gravar-ho. Que la màgia de la tele. En Castelló és Nadal ja. És que van avançats, estan un pas per damunt. Per Ei, tant, ja s'està venint loteria de Nadal. de 2022. O sigui que... Espai. És que... Què vas a fer? Mira, per favor. És que això és una joia. És que això... Què tens a dir? Serà bonico. Això serà bonico. Si és que Alfons... És que Alfons és bonico i això és preciós. Sí. Mira com us ha deixat de preciosos. Això no té preu. No té preu. Papà, mira que bé me queda el teu tratge. Això és pel vídeo, així que... Perfecte. Bueno, què? Els platons així estupendos, Estan guapos, Mira, jo estic Conta'm-ho. en ixe d'ahí. Inicia d'ahí. Ixe és on estic jo presentant la meva secció. Sí. I bueno, anem així a recrear el canal nou de l'època. Ai, ara penjaré per ahí les cartolines, però mira, ja teniu allí la taronja. Que bona és la taronja. És la paella de Montleón, però en taronja, L'il·luminat. Molt bé. I molt content de que estigueu així. O sigui, per mi això és un regal enorme. Molt bé. Muy bien. Hosti, estar així està complicat, Què fas? Ara! Sí. No se pego totalment, de presentador. És presentadora. Sí, senyor. Sí. Ja ho sé. Vale, ja ho tenim. Espera, i ara això, back. Vale, perfecte. Yeah. Vale, ara se queda així. I ara vaig a ficar l'altre. O sigui, El meu és més això... mono, que té forma de... Ei, però és que mola més. Aquest Sí, mola. és que el meu és més cookie. Mare meva.
Tots tocant-se els daus ahí. Per favor. Per favor. Babalais Alive, samarreta ja. Per favor, samarreta ja de Babalais Alive. Hashtag Babalais Alive. Mira Carolina. Ai, sí. Ei, sí senyor. Mare, jo l'altre dia vaig descobrir de que n'hi ha una cançó d'ens de Shin-chan, ¿vale? Que és la típica que ficaries Sí. en les discoteques, i me vaig quedar super ratllada. És que en aquella època de tot es treia una versió dance. De tot. Sí, És una mala època per a la música. Te n'anaves a Bananes i la que te posaven era ixa. Jo no he plegat a conèixer bananes. banana. Què? Jo no he anat a bananes. És que si n'hi ha un canvi generacional, vull dir, bastant gran, hi ha un abisme generacional. Jo ho conec perquè ho vaig trobar com a lloc abandonat, però justament quan hi vaig anar l'havien derruït feia poc. No puc més, m'estic sentint molt major. Sí, jo també, és el que n'hi ha. Mira, Tanta joventut que no coneixen el babalà. No, sí, això sí. Babalà sí. Home, què te penses? Sí, sí, sí. Molt bé, així no m'agrada. anem a fer proves. Gràcies. He de fer Algú fem una, Juan. bombades i plantades. Que bé s'ho estem passant ja. El que vol dir horitzontal i vertical, però bombades i plantades. En el llenguatge de tota la vida. Vols eixir, Paco? Un altre. Jo estic gravant-vos. No sé. Que no te Sí, sabeu res. no se pego. Tranquil que no es veu, tranquil que no es veu. No, però dic la... Ah, no, que No es veu No, res. el baix està tapat. No veu res. A mi me mola més esta perquè tens per darrere l'afició del Castelló, saps? I per això t'ha ficat així lo de entrenador eres molt top i la foto de Mendieta. Este és amic d'Enrique. Quina meravella. Sí? Chica. Entre 80 y 90, claro. Bueno, pero es que soy allí estaba todo mayora, donde soy estaba. mayora. Qué guapa, chica. Viene que tu seràs la que se caigui presidit. La que posa la taronja. La que vulguis deixes, ara te despejaré una taula un poc. Sí, està un poquet carregadita de... No, creía que El era atrezo. pasta, creía que era pasta. Això que n'hi ha dins què és? Per a que no es caiga l'ou, perquè es mantinga a peu. Això? Sí, sí, sí. Ah, sí? És perquè no se caiga? Que sí, que sí. Que ja ho han descobert, ja estan, Sí, ja mira. estan tocant els daus fa un rato. Tira, Això és un tira ou. l'ou ahí damunt, tira Això l'ou ahí és un damunt. ou, I això, mira, canelou. Pues vaig als salos, això en l'època jo no me'n No, recordo. això no. Els tamagotxis Els als tamagotxis sí, mercadillos. però... És que venien dins de l'ouet. L'haguera tret del Furby. Del gos no era, jo del gos. El gos va vindre... No, d'abans del Van gos. tallar a la bobala. I quan van tallar l'ala, es va quedar molt bé. Me'n recorde, me'n recorde. De la època. Així vaig. Vale. M'ha ficat el de Canal 9, així vaig. La pe... Así son Juan Miguel el perruque. Sí. Correcto. Una cosa es vendrá en este Yo momento. siempre digo lo mateix, quan van rodar esta sèrie, hace 14 anys, la sèrie. Quan vam rodar esta... Sí, quan vam rodar esta sèrie, claro, l'església estava molt damunt, perquè, claro, una sèrie del senyor Retor, teníem que rodar en l'església i tal, i van enviar un assessor de l'arxobispat de València, que era un home ortodoxe, però molt ortodoxe. I ell venia superafeitat, com jo ara, però afeitat i tal. Ell venia tots els dies al rodatge. A la que ja portava 2 setmanetes en el rodatge, se va deixar la barbeta, se va llevar el Clydeman i ja anava per allí, per el rodatge. Nostalgia y amor en 4 tazos. Soy el chic de les poesies. Hem diferit. València, collita del 91. Babalà Generation. Clan, el Illuminati. Eduard Forés, Dios de Faldes en Renault, enxufa-li la valenciana, Canal 9. De novita així no suc que el geni tortuga, la pell del peix xiquet per a sempre no s'arruga. Carolina, i cada falla en falla quan arriba Carolina. Carolina, no colem més talla perquè vés de Carolina. Carolina, tots en bucle i tu em fas un temacle. Carolina.
Carolina. I cada falla quan arriba Carolina. Carolina, por favor, Carolina, Valencia, sol y playa, no valdré si no estás ahí. Carolina. Carolina, Valencia, sol y playa, no valdré si no estás tú. Ya casi va, ¿eh? ¿Cuál se enfoca? Carolina. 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 Isha es. Carolina. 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 Estrés, ¿eh? Mirad a cámara. Valencia, sol y playa, no va 3 si no estás tú. Ahí, vale, perfecto. No tenim, Enrique. Molt bé. Ara. Benvinguts a la vostra casa, benvinguts una vegada més a Minut a Minut. Soc David de la Peña y comencem. Carolina, Carolina. Y cada falla. La canción del verano. 22. Carolina, Carolina. No un gol en Mestalla perquè ves. Un personaje hostil de la marinera del gran Mix que le agrada la abuela. Gravar des d'ací cap amunt. Pues Carmen Lomana dice que ha sido iluminada por Dios. Luego se dio cuenta de que había encendido la lámpara. Tenemos las imágenes, por favor, ponedlas. Las imágenes no las tenemos, pero las recrearemos. Recrea. Espera, va a dir algo. Becarios. No contrata mucho becarios. Bordalás ha devuelto al Valencia donde se merece. Es que es imposible. Es imposible clavarla, tío. Clavarla es muy imposible. feo, tío. Clavarla es imposible. Yo soy el becario. Es el becario. No pasa res. Hago lo que puedo. El que fa lo que pot no està obligat també. Exactamente. Yo me llamado un fui no me. El becario es necesario. Becario es necesario. Vamos. Conectamos con Sauron. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Hola. El último año las cosas se han empeorado. Hace poco Hacienda le imponía un segundo embargo sobre el Charé que se adquirió en 2002. Pesan embargos administrativos desde 2016. A favor de Hacienda para responder a 1.500 euros. ¿Qué dices, tío? 1.500, 1.500 no, ¿eh? Es que no se puede mirar y acordarse de todo. Hacienda denuncia. Es que el jefe es ell, del celo. El jefe del El celo. meu amic Paco és el jefe del celo. Són molts campaments i exposicions. Jo sóc un manco. Becari. Sí, un becari, exacte, sóc un becari, El sí. becari del celo. No arribes ni a becari, Estic celo. retratat. Com va? El pan de cada día. Bueno, portem tot el matí així gravant. Estem en els platós que hi ha a l'estudi de la televisió de Castelló, que estem tractant de recrear d'una manera prou casolana. Estem tractant de recrear l'esperit de l'antiga Canal 9. Tenim material. Això igual vos sona, perquè ho he tret alguna vegada jo al meu canal.
I res, hem estat gravant així, hem estat gravant les notícies, ara van a gravar l'equivalent al minut a minut, el sucedani. Anem a ficar 3 canals nous ahí. Mare meva, quanta activitat. Què tal? Ai, gràcies. Perdona. Què? Ficar uno de Babalà i uno de Canal 9. Vale. Ja, el Canal 9 per allí. Babalais Alive. Babalais Alive. Poca broma en el Babalais Alive, que la gent m'està contestant. Poca broma. Ara, 2 coses. La primera, estrès alhora. Aixina, Carolina. Això, el Carolina després. Vas a fer una que siga pinxa, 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 i t'alces i te poses aixina mirant la càmera. O sea, yo tengo que ir. La presentamos. Vale, vale, va. Meneo, meneo, meneo. Interacció. És exagerant el viatge. Puedes picar ahora. Y tú también. ¿Dónde está? Va fer una altra? Va fer una altra? Ja, tu t'alces del vas, i ja no el tornem i ja està. I fas el... Això jugàvem abans en el croma. Y hago y el pues congeláis todo, ya está. Ya está. No, espera. Ja, esteu fent el fava i quan el fas aixina, pareu en què? Vale? Ahí se talla i quan se reanuda ja no esteu i s'assenta ell en la cadira. ¿Es vídeo? Ahí, perfecto. Bueno, senyor Alfons, s'ha acabat. Bueno, s'ha acabat la gravació. Ara falta veure el resultat final, que per quan este vídeo ja isca, ja estarà el videoclip. Esperem que sí. No, home, això té que eixir junt. Si no se perd la gràcia, estaríem fent així molt de spoiler. Què tal? Com estàs? Super nerviós, però perquè... O sea, se m'ha passat el nerviós i ara estic en un moment en el que dius, hosti, no sé què fer, inquiet, però guai, molt content. Com has passat el dia? L'he passat increïble, perquè és que, a veure, tinc molta sort, perquè tinc uns amics molt bons, però a més tots uns artistassos que flipes. S'han animat a participar, han fet les coses superfàcils i superguais, ja veureu ja. Bueno, ja ho heu vist, suposo. Pues res, ja teniu així la crònica del dia de la gravació i espero que vos agradi molt el nou tema i el nou videoclip. És un temàs. I moltíssimes gràcies. Va petar molt fort. Moltíssimes gràcies a Paco Zoico, el paleontòleg, costa dir-ho. Costa dir-ho, costa dir-ho. Perquè s'ha pegat el curro de vindre així, des de Madrid, el dia després de la seva firma de llibres. O sigui que flipa. A les 9:10 eixia el tren d'Atocha. Sí senyor, sí senyor. Arribat i al dia següent així està. Lo que n'hi ha que fer, quan n'hi ha que fer, n'hi ha que fer-ho. Moltíssimes gràcies. Pues res, home, espero que vos agradi molt i si voleu més vídeos d'este rotllo, pues m'ho poseu en comentaris, ¿vale? Vinga, despedim. Adeu. Adeu.